Bueno, senyores i senyors, us volem anunciar lo del dia 10 de novembre que es fa a Bescanó, aquest gran acte del 10 de novembre. El 10 de novembre, Vale, que hi ha un acte, què hi ha? A Bescanó, Sí. la gent de Bescanó organitzen un sopar groc. Groc. Un sopar groc, però espectacular, eh? Sí, sí. Vull dir, Tingueu en compte que hi haurà música, hi haurà teca, hi haurà jocs per la canalla i m'han dit que ni que s'acabin els tíquets vingueu igualment, que hi haurà sarau per tothom. Bona nit, Bescanó! Ara mateix acabo de sortir de la presó de Lledoners i he pogut parlar amb tots els nostres presos polítics. Les circumstàncies són molt difícils, que haig de dir, però estan molt forts i sobretot m'han dit que noten moltíssim l'escalf de tots els actes que fa la gent, tots els sopars grocs. Si el rei vol corona, corona li darem, som-hi va! Si el rei vol corona, corona li darem. Fa 3 segles que els Borbons pretenen ser els nostres reis, ignorant fins a quin punt arribem a passar d'ells. Però si insisteixen gaire amb aquesta obsessió, els mostrarem nostra debilitat pel tall rodó. Que vinguin a Bescanó i el coll li tallarem. Que vinguin a Bescanó i el coll li tallarem. Si el rei vol corona, què diu? Corona li darem. Si el rei vol corona, corona li darem. Benvolgut, bescanoner. Si aquesta carta ens arriba abans del 10 de novembre, el dia que m'expliques que fareu el sopar groc, sobretot, transmet a tothom que puguis el nostre, el meu immens agraïment. Mai podrem correspondre com caldria tantes mostres de compromís que ens carreguen d'energia per mantenir-nos ferms i forts aquí, a la presó i aviat al judici. Digue'ls que gràcies a ells no tinc cap dret a desànim i molt menys a la resignació o a la renúncia. Al contrari. És tant el que hi ha en joc, i no sols en el terreny de la llibertat de Catalunya, sinó també en el terreny dels drets i llibertats fonamentals de cada persona, que no podem afluixar de cap de les maneres. La veritat, la perseverança i el civisme, la fermesa, la determinació i l'activisme d'aquest país que ha demostrat sempre al llarg de la història farà que ens en sortim i convertim aquesta greu situació en la nostra gran oportunitat. Per això, malgrat la presó, cada dia estem més esperançats, més ferms i a punt per anar a judici i defensar amb la màxima dignitat el clam de llibertat que hi ha per tots els racons del nostre meravellós país. Gràcies de nou, bescanoní, per tant i tant. Des de la presó, molts records i gratitud a tothom de Bescanó. Una abraçada, Jordi Turull. I vas mirant al teu voltant i veus que en realitat en aquest món tot està connectat. I això em fa pensar que tu i que jo, que estrelles i ocells no som tan diferents, del mateix lloc venim des de fa temps. Som-hi!
bases per la llibertat. Quan algú comprèn que obeir lleis injustes és contrari a la seva dignitat d'home, cap tirania pot doblegar-lo. Cap tirania pot doblegar-lo. Mahatma Gandhi ja ho va dir el segle passat. La llibertat no és poder actuar arbitràriament, sinó la capacitat de fer-ho sensatament. Fer-ho sensatament. Rudolf Virchow, antropòleg alemany. Ningú pot ser perfectament lliure fins que tots ho siguin. Fins que tots ho siguin. Sant Agustí ja ho predicava l'any 400. La llibertat és singular sempre que hi hagi la llibertat plural. Llibertat! La llibertat no és un fi, és un mitjà per desenvolupar les nostres forces. Desenvolupar les nostres forces. Giuseppe Mazzini, polític italià. En un estat veritablement lliure, el pensament i la paraula han de ser lliures. Han de ser lliures. Suetoni, ja ho va dir fa 19 segles. No busquem solemnes definicions de la llibertat. Ell és només això, responsabilitat. Responsabilitat. Bernard Shaw, escriptor irlandès. Tot sembla impossible fins que es fa. Fins que es fa. Nelson Mandela ens ho va deixar dit. La raça humana es troba en la millor situació quan posseeix el més alt grau de llibertat. Dante ja ho va dir fa 700 anys. Vaig dir que no volia tapar-me la cara, perquè jo no havia fet res dolent. Així que millor anar amb el cap ben alt. Qui va dir aquestes paraules a davant de la Guàrdia Civil? Una noia que es diu Tamara Carrasco. Hola, moltes gràcies per convidar-nos. Ja sabeu, no puc anar, estic aquí a Viladecans. Us vull deixar un missatge positiu. La meva història, la de l'Adri, ja us la coneixeu, no us l'explicaré ara, però les últimes notícies que tinc de l'Audiència Nacional és que no m'aixequen les cautelars pel motiu de que els CDRs continuen actius amb el carrer. O sigui que volen tornar a ficar-vos por perquè no us mobilitzeu amb el carrer. Tenim que fer totalment el contrari, ens volen amb por i ens volen tancats a casa, i nosaltres tenim que estar amb el carrer lluitant per el que creiem just i defensar els nostres drets a dissidència política, a manifestació i expressió. I actes com els que feu avui, antirepressius, són molt importants perquè la gent agafi força, perdi la por i poder fer pinya, perquè la solidaritat entre nosaltres és molt important. Un petó molt gran i que us ho passeu molt bé. Així ens ocupa, saltem al camp a menjar-nos el rival en qüestió. Soc el prototip, soc el més ben parit, el més guapo de la competició. Corro per la banda com si no hi hagués demà, el meu ego ja no pot esperar. Faig que no desitja ser-ho i desespero quan fallo una oportunitat. Jo vull ser una estrella, deixar el camp de terra, que tinc els genolls pelats. Estic aquí en representació de la gent de Sant Julià per explicar-vos, tal com ens van demanar els organitzadors, la nostra experiència del dia 1 d'octubre. Jo sóc en Jaume, d'aquí d'Aigua Viva, i ara comentàvem precisament, mentre ens esperàvem amb en Jaume, que el paper de víctima, poder no... comentàvem tots dos que no ens hi sentim còmodes. Passaven 3 minuts de les 9 del matí quan un centenar de guàrdies civils arriben al pavelló de Sant Julià amb una missió molt clara: evitar que el president Puigdemont pogués votar i així dinamitar el referèndum. Fet i fotut ja eren les 3 de la tarda, semblava que la cosa ja s'havia tranquil·litzat i ens vam posar a dinar. I molta gent se'n va anar a dinar a casa i va dir ara torno. I doncs eren les 4 de la tarda que algú va dir que venen. Les televisions es van encarregar d'ensenyar-ho a tot el món. Els observadors internacionals que teníem al pavelló se'n feien creus del que estava passant. No havien vist mai res igual. Aquesta gentussa tenien un canal paral·lel no oficial. I llavors quan havien de dir el que realment farien, deien passa a l'altre canal. I jo és que no me'n canso de repetir-ho, perquè jo crec que no hi ha prova més evident que aquesta per veure que sabien perfectament què venien a fer i què volien fer. L'1 d'octubre també va servir per retratar el nostre govern. On eren les estructures d'estat? No n'hi havia. Perdó, m'equivoco, n'hi havia una. La gent. El poble era l'única estructura d'estat que realment teníem. Ens van tostar, ens van llançar gasos lacrimògens i ens van defenestrar una mica. Després, quan vam poder dir a la gent ja que els vots encara els teníem,
vam muntar una mica de berenar, la gent es va animar i vam aconseguir acabar de votar. A Aiguaviva vam poder comptar tots els vots. I això és una gran satisfacció per part nostra. La independència no és un joc, la independència és una revolució i només si assumim aquest caràcter revolucionari podrem comprendre si estem en disposició d'aconseguir-la. Quin preu estem disposats a pagar? I res, agrair-vos el sopar aquest i esperem que no n'haguem de fer gaires més. Gràcies. Ni oblit, ni perdó. Ens en sortirem, malgrat per tant, torno a dir-vos-ho. Torno a dir-vos-ho. A dintre no hi trobarem res. Ja ho tornarem a reiniciar quan puguem. De moment, us demano calma. Calma i prou. Ja està. Saps prou bé que aquella nit vam ser els amos del carrer. Saps prou bé que el que vam viure mai ningú podrà desfer. Quan el sol va despuntar ja érem més d'un centenar amb les cares plenes d'un somriure clar. Vam escriure un nou destí, els que vam ser-hi vam ser herois, vam ser heroïnes, vam ser històries sense fi. Saps prou bé que aquella lluita va deixar un regust amarg. I saps prou bé que la victòria és per qui agafa el rumb més llarg. L'esperança dins dels ulls per saltar tots els esculls. Quan la causa és noble cal salvar l'orgull. I per fi ens vam alçar, els que hi vam ser i tornaríem mil vegades per Sona el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata posada i què volen aquesta gent que ha trucat de matinada el seu fill que no és aquí. N'és dormit a la cambra, què li volen al meu fill? El fill mitjà s'esbatllava i què volen aquesta gent que ha trucat de matinada? La mare ben poc en sap de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromès estava i què volen aquesta gent que ha trucat de matinada. Dies fa que parla poc i cada nit s'agitava, li venia un tremolor, tement un truc a trenc d'alba i què volen aquesta gent que ha trucat de matinada. Encara no ben despert, ja sent viva la trucada i es llença pel finestral a l'asfalt d'una volada. I què volen aquesta gent que ha trucat de matinada? Els que truquen resten muts, menys un d'ell potser els que mana, que s'inclina pel finestral, darrere xiscla la mare. I què volen aquesta gent que ha trucat de matinada? De matinada han trucat, la llei no l'assenyala, ara l'estudiant és mort,
Desbordo, truca, trenc d'alba i què volen aquesta gent que truquen de matinada i què volen aquesta gent que truquen de matinada i què volen aquesta gent que truquen de matinada. Moltíssimes gràcies. És impressionant, de debò. És increïble passejar-te per tot Catalunya i veure gent de totes condicions, de totes les edats, mobilitzant-se, organitzant qualsevol cosa, sopars, cantades, concentracions o un concert. És impressionant veure-ho. I a més, veure-ho que es fa, malgrat el dolor, de manera festiva, alegre, però sempre reivindicativa. I això és un orgull. Estos son los valores de Fray Junqueras. Compromiso con la libertad de los presos y exiliados. Principios de todos los componentes de Fray Junqueras de no dar ni un paso atrás por ellos y para ellos. Y corazón y humanidad. Corazón por los familiares, hijos, que son los que más nos necesitan. Y humanidad porque el pueblo catalán, si tienen, son compromisos, principios, valores y humanidad. Aquí hem sentit moltes manifestacions, molts records de com es va viure l'1 d'octubre, de les garrotades, la repressió. Però deixeu-me que us digui una cosa, jo no em quedo amb les garrotades. Sí, les garrotades les recordarem sempre. I encara que no ens donguessin a nosaltres directament en pals, ens faran mal com si tinguéssim els blaus de les porres. Jo, permeteu-me, em quedo amb el que vam viure amb la gent, amb els veïns i veïnes que teníem al costat. Com ho vam viure, com ens vam implicar, com ens vam sentir els uns als altres. Els lligams que vam crear, malgrat que en un lloc com Bescanó, us podeu conèixer, si no la majoria, la immensa majoria, sabeu tots què feu i què deixeu de fer. Però aquell dia segur que us vau conèixer d'una altra manera. A les ciutats va passar el mateix. És impressionant veure els lligams i això és un tresor que ja ens emportem. Fuimos 4 personas, 2 extremeños de un pueblecito que no os riáis, que se llama Marcocinao, uno de Granada, del Betis, y otro de Córdoba. Y nos preguntaron, oye, ¿cómo puede ser que vosotros 3, 2 de Marcocinao, yo merengue encima, no te digo nada, del Madrid, el de Córdoba del Betis, y el otro era del Español, el Fran. ¿Cómo vienen a ver a un catalán aquí desde tan lejos? Digo, pues para que veáis vosotros el problema que tenemos nosotros. Els objectius amb els que estem treballant en aquests moments és la denúncia de la vulneració de drets civils. On anem, on podem anar, les portes que se'ns obrin, aprofitem per fer-ho. Por nuestros presos, nuestros exiliados, nuestros raperos, nuestros alcaldes y payasos, como el gran Jordi Pessarrodona, demostraremos al mundo entero lo que es el pueblo catalán y su gente. Nunca caminaréis solos. ¡Visca Cataluña y visca la tierra! Mi sento di morire e se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. També m'agradaria deixar només ja una última frase
avui, que fa anys que va morir Montserrat Roig, quedem-nos amb una altra cosa de també com hem d'enfocar les coses. Ella va deixar una frase que deia: la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. Per què? Perquè la cultura és esperit crític i és implicació. Quedem-nos amb això. Moltes gràcies per ser-hi ara i sempre. Mi tirava che viene fuori e questi affiori di partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questi fiori di partigiano morto per la libertà. E questi fiori di partigiano morto per la libertà. Suposo que a tots us passa el mateix. Hi ha molts dies de molts dubtes, de moltes inseguretats, de molta tristor. La revista porta mig any exacte, 25 números amb el que ha sortit avui, i el que vol és donar un servei, bàsicament, en aquesta gent, en el que dèiem a l'editorial, els companys aquí han dit Catalunya no és una república encara, però la Catalunya republicana existeix, doncs aquests 2 milions i escaig de ciutadans que se senten còmodes amb el concepte de república, doncs vam creure que necessitaven un mitjà de comunicació que pogués connectar amb aquest sentiment i oferir una informació i una opinió que els hi fes servei, sobretot. No tenim dret a estar cansats els que estem fora. Els que estem fora només tenim dret a una cosa, a lluitar. A lluitar i, a més, a fer-ho amb el somriure. Perquè aquesta lluita, amb el somriure, encara que molts se n'enfotin d'això del somriure, etc., és el que posa nerviós el nostre enemic. Les repúbliques, com tots sabem, necessiten la gent per existir. Les revistes que es diuen La República també. Afortunadament, de moment anem tinguent lectors com perquè continuï existint La República, però sempre ajuda que la gent és la que fa els projectes i en aquest cas la gent que llegeix és la que fa La República. L'escrivim 15 periodistes, però la fan els lectors que compren La República cada setmana. Qui no entengui que ens necessitem absolutament tots, som imprescindibles, qui no entengui això no entén res. Si estirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur que tomba, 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 i ens podrem alliberar. Visca Catalunya! I el més important, que no pot faltar mai en cap acte públic d'aquest poble, el sorteig d'una magnífica panera. Immensa, espectacular. Fuets, llangonisses. Smartbox. Farem un sorteig ràpid amb una mà innocent com la meua. Aviam, és la sota, però la sota jo he quedat que seria el 0. 3.860. Ella ha guanyat 3.860. Adéu! Quin patir! 3.860. Un fort aplaudiment. Iau, a disfrutar. Vinga. I vosaltres Pitjor també. moment, voldria tenir papeta, uns collons com els pits teus i la pixa llarga i dreta com el campanar de Reus. Això que tu en dius Ramon és la lluna dins un cove, voldria tenir la xona fonda com la Bassa Nova. Som-hi!
I ara que això s'acaba potser la teniu inflada. Si voleu una mamada quedem a la cantonada. Ara que això s'ha finit potser us el trobeu humit. Us farem una llapada des del cul fins al malic. Voldria tenir papeta, uns collons com els pics teus i la pixa llarga i dreta com el campanar de Reus. Això que tu en dius Ramon és la lluna dins un cove. Voldria tenir la xona fonda com la Bassa Nova. Estimats amics i amigues de Bescanó, no sabeu la il·lusió que em faria poder-vos acompanyar aquí, ser en aquest poble al qual hi he sigut tantes vegades, en qual ens lliguen tantes coses. Deixeu-me que us doni les gràcies a tots vosaltres. Per l'acte d'avui, sí, però per tot el que heu fet fins a arribar aquí i per tot el que fareu fins a arribar al final. La vostra proximitat, la vostra solidaritat, el vostre acompanyament us asseguro que ens és fonamental per mantenir l'actitud, per mantenir la posició, per mantenir la lluita. Els vostres missatges, els vostres sopars, els vostres actes, cartes, il·luminen les cel·les de la presó, donen esperança a l'exili, ens aixequen les pors que tenim, perquè sabem que tenim raons compartides, i que a cada racó de la geografia del nostre estimat país hi ha bona gent, gent com vosaltres, que es mobilitza, que s'encarrega de dir-nos, encara que siguem lluny, que no estem sols, que podem comptar amb vosaltres i que tenim un deute també amb tots vosaltres i que tenim moltes ganes de poder-lo satisfer. I és que la propera vegada ens trobem en persona i que us ho puguem agrair. Segurament mai no us ho podrem agrair prou, però com a mínim puguem intentar agrair-vos aquesta immensa solidaritat. Moltes gràcies. Cures les ferides que se'n van mentre no puc aixecar el vol. Abraces els meus somnis com si fossin els teus i en silenci alguns cops t'ensorres i creus que no podràs més i tossut em dius anirà bé. Dolors Bassa i Coll va néixer a Torroella de Montgrí. És mestra, psicopedagoga i política catalana. Exconsellera de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat Catalana. Diputada al Parlament de Catalunya. Està empresonada a Puig de les Basses. Llegirem 4 ratlles d'un text del 30 d'agost, escrit per Isarn Vinyes Bassa, nebot de la Dolors. En un vis-a-vis, la Dolors ens va expressar que la seva por més gran era que la gent s'oblidés d'ella i dels seus companys. La seva por més gran era caure en l'oblit. Des de llavors, són molts i molts els actes que es fan per reivindicar la llibertat, no només de la Dolors, sinó de tota la resta de persones preses i exiliades. Un d'ells és el ja famós sopar que cada dimarts es fa al pàrquing de la presó del Puig de les Basses. Al principi no teníem prou coratge per pujar-hi, explica Isarn al seu nebot. Era tot tan recent que no ens atrevíem a fer el pas. De camí a la presó giraves el cap a dreta i esquerra i contemplaves gent de totes les edats que anaven arribant de mica en mica. Tan sols dir un gràcies ja es posaven contents. Veure tanta gent que reivindicava la llibertat de la Dolors em va fer posar la pell de gallina. La iniciativa va començar només amb 7 persones, que, indignades per la situació actual, van decidir fer un sopar. La notícia va córrer pels municipis del voltant, fins a arribar a ser un centenar de persones. I van augmentant fins a les 2.000. Aquest dia em va impactar moltíssim. No tenia paraules. La gent venia de lluny. A mi només em sortia dir gràcies i persistirem. Aquell dia 14 feia tramuntana i la Dolors ho va poder sentir tot. Així ens ho va fer saber l'endemà. El sopar ja havia acabat i jo seguia en estat de xoc.
La gent hi és. Faci vent o plogui, ningú falla. A vegades es fa difícil girar el cap a tot el que està passant i fer vida normal. Quan tens una mare, una germana o una tia privada de llibertat des de fa 192 dies per les seves idees. La família hi fa molt de costat i junts hem passat moltes adversitats i ens n'hem sortit. Però darrere d'això també hi ha l'ajut d'un poble unit per una sola causa, la llibertat. A tots els que us hi heu jugat la llibertat, us devem això i molt més. No caureu mai en l'oblit. La feina que vau fer és increïble i sou vosaltres que heu marcat la història del poble. La vostra figura perdurarà en el temps i quedarà gravada en tots els ciutadans que van votar l'1 d'octubre gràcies a la feina feta pel govern legítim. Vam començar això tots junts i junts ho acabarem. Desmuntarem aquesta farsa d'injustícia que s'han tret de la màniga i guanyarem. No tenen prou presons per engarjolar tanta dignitat. Mentrestant, a seguir endavant i reivindicar tant la teva llibertat com la de la resta del govern. Mobilitzem-nos. A casa no hi farem res. Visca la República Catalana! No deixaven d'abraçar-se, cridaven espantats, som gent de pau. El primer dia d'octubre també sigui el dia dels enamorats. Bevíem a globs aspres vins de burla, el meu poble i jo. Escoltàvem forts arguments del sabre, el meu poble i jo. Una tal lliçó hem hagut d'entendre, el meu poble i jo. La mateixa sort ens uni per sempre, el meu poble i jo. Si sabeu on Senyor, servidor, som indestriables, el meu poble i jo. Tenim la raó, contra bords i lladres, el meu poble i jo. Salvàvem els mots de la nostra llengua, el meu poble i jo. Ens alcem tots dos en encesa espera, el meu poble i jo. El meu poble i jo i Carme Forcadell. I Jordi Cuixart. I Dolors Bassa. I Jordi Sánchez. I Raül Romeva. I Jordi Turull. I Oriol Junqueras. I Joaquim Forn. I Josep Rull. I Carles Puigdemont. I Clara Ponsatí. I Toni Comín. I Meritxell Serret. I Marta Rovira. I Anna Gabriel. I per tants i tants altres represaliats i encausats per exercir i defensar els drets fonamentals i la llibertat d'expressió del meu poble i jo. Bescanó per la llibertat! Llibertat!